t'explicarem com fer un blog amb l'adreça web d'Xtech. Llavors, simplement el que hem de fer és entrar a Xtech, busquem a Google els blogs d'Xtech on estan per aprendre a fer-ho, cliquem a blogs Xtech, és blogs.xtech.cat. Aquí podeu veure que tenim, en el meu cas, diversos blogs creats. El que nosaltres farem és crear un nou blog. Cliquem sobre crear el teu blog. Recordeu que necessiteu una adreça Xtech i una contrasenya d'Xtech que correspon al que teniu en el vostre correu electrònic. Tots els professors de Catalunya tenen o han de tenir o poden tenir una adreça Xtech que proporciona la Generalitat i que no dona dret només al correu electrònic, sinó també a la utilització i a la creació de blogs dintre d'aquesta plataforma, que és de tipus WordPress, que es troba situada dintre de blogs.xtech.cat. Si no teniu accés, perquè no sou professors de la Generalitat, també ho podeu crear de forma alternativa en wordpress.org, que és la mateixa plataforma en la que està basat això. Aquesta és la plataforma WordPress. Teniu dret a crear fins a 20 blogs cada dia, cosa més que suficient. Sempre heu de triar en el blog, sempre serà del tipus blogs.xtech.cat, i heu de triar un nom que tingui els caràcters no anglesos i que no hi hagi espais en blanc, o sigui, no s'accepta una N o una mayúscula, millor que no poseu sense espais. Podeu posar minúscules preferentment i números si voleu, o només minúscules, almenys en la direcció URL, en aquesta que jo he posat aplicacions web. Podeu triar un nom del vostre nom o el nom de la vostra signatura, el que vulgueu. I en el títol del blog sí que podeu posar accents o espais, tot el que vulgueu, no? Perquè és el títol del blog. I un cop fet això, només s'ha de fer crear el teu blog. Cliquem. I aquí sortirà una informació molt important. En primer lloc, i ja t'ho diu el sistema, que prenguis nota de dues adreces. En primer lloc, l'adreça que has creat, que serà del tipus blogs.xtech.cat / el nom que tu hagis triat. En el meu cas és blogs.xtech.cat / aplicacions web. Per una altra banda, també et dona una altra adreça que és molt, molt important, que és la mateixa adreça que hem escrit anteriorment, la del nostre blog, la que donem als nostres alumnes, a altres companys professors perquè puguin entrar i mirar-s'ho, sinó és l'adreça per, que hem d'anotar també, que és la mateixa adreça que l'anterior, més wp-admin, que és l'adreça que hem d'escriure nosaltres per poder entrar a la pàgina web per la banda del darrere i poder editar, ens demanarà l'usuari la contrasenya nostra de l'Xtech i podrem editar i canviar i afegir tot tipus de continguts d'interès educatiu. Ara el que farem serà copiar aquesta adreça amb el botó dret, copiar, i amb la barra del navegador ho enganxem. I podem veure al tauler que tenim la possibilitat de crear tot tipus d'entrades o pàgines. Les entrades són, o que en anglès en diuen post, P-O-S-T-S, o articles, aquí es li diuen en català, en castellà normalment es li diu entrades,
són com els articles d'un diari que tenen una data i és la diferència bàsica que hi ha entre articles i pàgines, que ho veiem una miqueta més a baix. Llavors, el que farem és crear un article i un parell de pàgines. Llavors, simplement és en aquest tauler, l'únic que hem de fer és clicar sempre a l'apartat d'articles o l'apartat de pàgines i editar ja un de mostra que ja hi ha existent o crear un de nou. Les pàgines, la diferència bàsica amb els articles és que no tenen data, són com subapartats de la pàgina del blog nostre. Són com un apartats d'una pàgina web, no? Que la diferència entre una pàgina web i un blog és normalment que es permeten comentaris en un blog i que es pot posar la data normalment en un blog, per la idea del blog de bitàcola o de diari personal, no? Llavors, els comentaris es poden regular de forma que els nostres alumnes podem acceptar els seus comentaris o no, o enviar-los a la brossa o publicar-los o no acceptar comentaris en absolut. Llavors, els articles, aquí tenim un article de Hello World. Jo podria crear un de nou, però el que farem és editar un article ja existent, que és l'Hola Món. L'Hola Món és sempre un article que en tots els sistemes existeix, que és el que es diu el Hello World, és el mateix en anglès, que és el primer que s'aprèn en qualsevol llenguatge de programació. Llavors canvien aquest Hola Món per un Benvinguts. En aquest Benvinguts podeu posar el vostre nom, el nom de la vostra assignatura, el que feu, per tal de que donar una benvinguda en els possibles usuaris d'aquest blog i explicar el tipus de continguts que hi afegireu. Fixeu-vos que és un editor, l'editor de WordPress, és un editor que recorda una miqueta a qualsevol editor de text, com el Word, que és bastant senzill d'utilitzar. Jo, en el meu cas, estic posant que aquest blog anirà d'aplicacions webs educatives. Vosaltres heu de posar que anirà de la vostra assignatura. Heu de clicar Actualitza o a Publica, depenent del que esteu fent, no? Si esteu utilitzant una pàgina, Actualitza, que és aquest cas, i si no, aquí posaria Publica, on es posa ara Actualitza. Cliqueu i es guardarà, ja sigui publicada o actualitzada. L'edició, veieu que permet fer tot tipus de coses que es pot fer en qualsevol editor de text, des de treballar amb diferents formats, negreta, cursiva, a fer llistes, a canviar formats, a insertar flash, com aquí, a insertar imatges, com aquí, a insertar vídeos externs. I hi ha dos modus de treballar, el mode visual i el mode HTML. Principalment utilitzarem el mode visual i en algun cas el mode HTML posteriorment en un altre vídeo. Però amb el mode visual tenim per fer moltes coses i és el més senzill d'entendre. Hem creat una pàgina de benvinguts i crearem un parell de pàgines en el qual explicarem una miqueta el contingut, no? Del nostre blog, que podria ser diferents activitats d'aprenentatge destinades als nostres alumnes. Jo aquí ja tinc una pàgina d'exemple, en qualsevol blog sempre hi ha una pàgina d'exemple, i jo explicaré en el meu cas com crear un blog Xtech, borro el contingut que hi ha i escric, doncs, el que farem aquí. Vosaltres el que podeu fer és escriure
Doncs, per exemple, activitats d'aprenentatge de la vostra assignatura o, si no, busqueu les programacions. Hi ha molts materials de molts temes a internet de les diferents assignatures que esteu fent. És posar algun contingut mínim, no cal que feu un gran bloc, és un bloc de prova, no?, per aprendre com funciona, que després podeu anar millorant, però es tracta de tractar d'escriure el contingut en forma de text, d'una miqueta de què que pot ser un tema de la vostra assignatura, pot ser la programació que trobeu o que vulgueu posar a part de la vostra programació, o dels temes claus, els objectius de l'assignatura, el que vulgueu. I un cop que ho heu escrit tot, només cal que escriviu en aquesta primera part text, doncs podeu fer publica, o en aquest cas actualitza, perquè és una pàgina que ja era existent. En qualsevol moment es pot fer en pàgina, afegeix i afegir tantes pàgines com sigui necessari. Crearem una altra pàgina, en pàgina afegeix. En aquest cas serà d'inserir una imatge en un bloc. El que farem, bueno, vosaltres aquí no parleu d'inserir imatges, parlareu de, jo que sé, de qualsevol tema de la vostra assignatura i podeu posar dintre, doncs, una imatge. Relacionat amb amb un tema de la vostra assignatura. És molt senzill, és clic aquesta icona que acabo de clicar. Es poden insertar des de l'ordinador de forma local fins a un màxim de 3 megas de tamany, des d'una URL, és a dir, des d'una adreça qualsevol d'internet externa al nostre blog o de la nostra mediateca que tinguem ja pujada anteriorment. Llavors jo el buscaré en el meu ordinador, en biblioteques. Faré una imatge de la lluna, sembla que tenia alguna. El que fa ara el sistema és simplement pujar la imatge. Si no funcionés la forma de pujar la classe en format flash, es pot pujar la imatge amb un altre carregador d'imatges, que és aquest que estic posant, que està aquí sobre, que estic senyalant, a sobre de la barra de progrés. Perdoneu. Un cop que ha pujat la imatge, tarda uns pocs segons, depenent del tamany de la imatge, en processar-la i ens sortirà un cop que estigui processada la imatge. Ja està processada, simplement hem de desar. La imatge és d'un tamany bastant gran, veieu aquí més de 1.000 píxels per costat. El que fa el sistema és donar una mida per defecte mitjana, però podeu triar altres mides, vale, les mides que vulgueu, i deixar tots els canvis i inserir amb l'article. En aquest cas és inserir en la pàgina i publicar, clicar publicar. Ara el que farem serà veure, un cop que tenim tot publicat, canviem de navegador. Jo estic utilitzant Firefox per editar, perquè és el millor navegador que hi ha, disponible una versió moderna al Firefox, i per veure la nostra pàgina web utilitzarem un navegador diferent, Internet Explorer. Va bé tenir dos navegadors, per en un navegador està editant i en un altre navegador veient. Però si voleu també ho podeu fer en el mateix navegador. A mi em resulta més fàcil treballar amb dos navegadors diferents. En el Firefox estic editant i en el Internet Explorer estic veient el blog. Llavors simplement el que faig és copiar l'adreça URL
amb el botó dret del ratolí des de Firefox fins a Internet Explorer. Li dono a Enter i hauria d'anar cap a la direcció web del meu blog, que podeu veure aquí. Es pot veure el Benvinguts, que és un article, i es pot veure els apartats i la pàgina d'inici. En els apartats, si cliquem a qualsevol dels apartats, que són pàgines, o cliquem amb els articles, que és això que surt amb la data que estic assenyalant. I aquestes són les pàgines. Si cliquem sobre una de les pàgines, veiem el contingut, en aquest cas de text, que hem escrit en cadascuna de les pàgines. En aquest cas, en aquesta pàgina que havia posat una miqueta de text i la imatge de la lluna, aquí la podeu veure, ja publicada a internet, i la pàgina d'inici, l'article. Això és tot de moment.